Xicos, jo us he fet un vídeo ascètic llegint, però que sapigueu que en veritat estic així. Vinga, però abraceu-vos o alguna cosa, no? Un altre cop? O parlem? Yo compro alcohol, que vaya. Esta es nuestra primera copa. Ben fora, chicos. 3, 2, 1... Ole! Vale. Sí, és pel meu videoblog. Espera, que faré pel meu videoblog ara en horitzontal. Passa, passeu tots. Laia, saludeu-me, que serà de les amistades el següent. Imagina't que quan neixes cada persona se li assigna un tros de terra. Al principi, quan ets petit, és un camp obert, sense valles, sense camins, sense gairebé res. I a mesura que et vas fent gran, vas plantant coses que t'agraden. La teva lavanda, el teu taronger... Tot això són els nostres records i la nostra forma de ser. Cultives la terra, fas un caminet de pedres, inclús et pots arribar a construir la teva casa amb el teu porxo i les teves cadiretes per fer-te un te o un vermut. Algunes persones arribaran a la teva parcel·la i només es quedaran des de fora mirant. Altres entraran i t'ajudaran a plantar flors, altres entraran per deixar penjada i algunes per entrar de puntetes. Fins i tot n'hi haurà algunes que es colaran sense demanar permís ni res. Però hi ha una cosa que en general ens costa molt, o almenys a mi, que és protegir la nostra casa i saber que cuidar-la no és ser egoista i que posar límits a qui entra no és tancar-te les portes al món, sinó que una forma d'estimar-te indirectament. Avui parlarem del tipus de terreny que som, de les persones que han entrat i també de com cuidar millor el nostre terreny per saber-nos estimar millor. Welcome to a Vermut with Marina. Molt bé, nois, ara us ajudaré una mica a imaginar com és el vostre terreny. Primer de tot, has d'imaginar on està el teu terreny, a la muntanya, a la platja, en un camp de ruelles, el que vosaltres vulgueu. Però el que heu de tenir molt present és que no esteu sols. Ja sé que hi ha molts antisocials en este club, però sempre tindràs veïns. Llavors, la meva recomanació és que poseu una valla perquè ningú entri. Dintre del vostre terreny també hi haurà diferents seccions. Hi haurà com la part de l'entrada, on el cartero americano tira les cartes, també hi haurà el vostre jardinet, el vostre porxo, la vostra casa i dintre de la casa la vostra habitació. Aquestes són com les parts que desenvoluparem més avui. Evidentment, cada persona és un món i tu si et vols afegir un cuartillo trasero para guardar las herramientas del jardinero, doncs te'l pots afegir. Però avui desenvoluparem aquestes diferents seccions. La part del camí exterior trobaríem la gent que passa per la teva vida, potser et deixa una carteta o alguna postal, però no realment que es queda a la teva vida, sinó que potser teniu una conversació i ja està, i segueix el camí. Pot ser gent que et marqui molt, però no serà gent que es quedarà per sempre, sinó que només et saludaran i potser no les tornes a veure mai més, o potser sí, però no acabaran d'entrar. Després hi ha tota la part del jardí. Al jardí hi ha gent que és agradable, que te la trobes al teu dia a dia, poden ser companys de feina, poden ser la senyora que et ven el pa,
és gent que és coneguda teva, però no formaran part de la teva vida de veritat, no entraran mai a casa teva. Després hi ha l'espai del porxo, que a mi m'agrada veure'l com un espai de transició. Al porxo es quedaran els teus amics més propers, també alguns familiars. És la gent propera que consideres amics i amb els que pots passar temps agradable, tenir una conversa profunda, o potser no profunda, però que et prendràs un cafecito con galletitas i melindros, saps? Després hi ha la casa, que la casa aquí ja és una altra cosa. No deixem entrar qualsevol a casa nostra. Aquí sí que són els amics més propers, la família més propera, la gent amb qui comparteixes les alegries i la tristesa de la vida. Tot. Aquí aquests se poden, si els deixes entrar, pensa que se sentaran al teu sofà, es trauran les sabates, ficaran els peus damunt la taula. Aquests has de vigilar molt bé a qui deixes entrar a casa teva. I finalment la teva habitació, que és la part més íntima de totes, aquí inclús potser mai deixes entrar ningú a la teva habitació, és la teva part més vulnerable, més íntima, i has de vigilar moltíssim, moltíssim amb qui la comparteixes. Explico tot això també perquè jo molts cops he pecat de no cuidar del meu propi terreny i no és que se m'hagi colat gent a casa, sinó que directament, per la meva forma que sé, els he obert la porta i els he dit «Venga, entra a casa meva, et prepararé una tortilla de patates». I no és que hagin entrat al jardí, al porxo o fins i tot al menjador, sinó que és que a vegades els he deixat entrar a la meva habitació i perquè potser no he sapigut dir que no he sapigut posar límits. I bueno, i gràcies a Déu, la majoria de persones que he conegut a la meva vida sempre han sigut persones molt boniques que mai m'han volgut res dolent, però també m'he trobat potser gent que s'ha aprofitat una mica d'aquesta situació. I aquests últims anys crec que he après que cuidar el teu terreny no és tant desconfiar de la gent, és simplement aprendre que les relacions necessiten el seu temps i han d'evolucionar de forma natural. I si acabes de conèixer una persona al porxo de la teva casa, no cal convidar-lo a casa teva. En plan, dona-li el seu temps, ensenya-li el jardí, mira com tracta les teves plantes, si les cuida, si les arranca. I ja quan vegis que pots confiar en aquella persona, doncs la convides a fer-se un geladet a la terrasseta. Vale. Un cop tenim clar els diferents tipus de cercles que hi ha al nostre terreny, què hi ha fora del nostre terreny? Com hem dit abans, inevitablement tenim veïns, desgraciadament, o també com cosa molt bona de la vida tenim veïns. Hi ha molts tipus de veïns, però avui em centraré en explicar-vos els típics veïns que són més recurrents en els terrenys. El primer tipus de veí és el veí criticador. En veritat aquest és el que menys ens afecta perquè es queda fora no entra al teu terreny, es queda a la valla i simplement et va criticant. Ai, perquè estàs plantant tomàquets, si no és època de tomàquets, li agrada opinar de tot, del color que pintes la teva casa, de la gent que deixes entrar a la teva casa, li agrada opinar i criticar i et diu tot el rato la seva opinió. Jo he de reconèixer que molts cops he sigut aquest tipus de veí. A mi m'agrada molt cotillear, ja ho sabeu, però sí que és una cosa al final que és que et fa perdre temps, perquè què fa? El veí, mentre t'està criticant tot, no està vigilant el seu terreny. Perd tant de temps mirant la vida dels altres veïns que no s'adona que a ell se li estan morint les coliflors. Al final aquest veí està només tot el dia mirant què fan els altres i no s'adona que la seva casa està mig en ruïnes perquè no li està prestant atenció, només està a la vida dels altres. Potser al principi sí que t'afecten els seus comentaris o potser fins i tot et planteges, ostres, potser estic fent això malament. Però jo crec que a mesura que passen els anys aprens a que te la sudi perquè al final aquest veí no ha estat cavant el forat per plantar les tomaqueres i no sap l'esforç que has passat, no sap com és el teu jardí. El pot mirar des de fora, però al final no ha entrat, no sap com és, quin gust fan les teves tomaques. I si tu ets aquest veí, en aquest cas, doncs reflexiona i intenta cuidar més la teva parcel·la, això ho dic per mi,
Intenta cuidar més la teva parcel·la i no mirar la vida tant dels altres, que també molts cops a vegades és per comparació. Aquesta persona ha plantat això és el que em passa molt a mi, que començo a mirar massa els veïns i me començo a comparar i penso, potser jo també hauria de plantar coliflors. No, tu fes el que tu vulguis al teu jardí, perquè al final és el teu jardí. M'enteneu, oi? Però bueno, al final aquest tipus de veí no importa, perquè es queda fora la tanca. El problema és quan una persona entra al teu jardí, que molts cops la deixes entrar tu mateix, perquè et diu, m'encanta el teu jardí, podria entrar un moment i m'ensenyes quin tipus de fertilitzant fas servir? I tu amb totes les bones intencions el deixes entrar. I ell segurament també vindrà amb totes les bones intencions. Al principi pot ser molt agradable, diu, ostres, m'encanta, em podries ensenyar quin tipus de regadiu fas servir? Aquest tipus de persona, aquest tipus de veí, és un veí que amb el temps potser dirà, he trobat un altre tipus de fertilitzant que potser t'aniria millor. I tu dius, jo ja estic contenta amb el meu fertilitzant, no necessito cap més. I comences, no, que sí, dona, que ja veuràs com t'anirà bé. És aquest tipus de gent, segur que se us ve algú a la ment. A mi se'm ve una persona molt gran a la ment. És aquest tipus de persona que vol controlar tot el que fas i com ho fas, i que potser ells ho fan amb tota la bona intenció del món, però la seva opinió sempre serà la millor. Inclús s'enfadaran amb tu i et diran, en sèrio no faràs servir el meu tipus de fertilitzant? De veritat que se't moriran les plantes si no ho fas amb el meu fertilitzant. Però després et dirà, posem aquest cactus aquí, no sé què, i te començarà a intentar tocar totes les coses del teu jardí. És aquest tipus de gent controladora, que et vol canviar, i és això, potser no ho fan amb mala intenció, però com que ja els has deixat entrar, costa molt frenar aquesta gent, costa moltíssim posar-los límits, perquè inclús es pensarà que el teu jardí és part del seu terreny. És molt important que anem amb compte amb la gent, que tinguem una conversació amb ell al porxo, mirem les intencions una mica amb les que va, i que potser s'ha de quedar al porxo i ja està, i potser algun dia li ensenyaràs el jardí, però no deixaràs que ell comenci a tocar i comenci a cultivar el teu jardí. Com veieu, hi ha tants tipus de veïns com Alexia al món, i a mi personalment amb el que em costa més posar límits és amb el veí que em salta la valla, demana directament les claus de casa i vol entrar ja a casa meva, i que em comença a fer piruetes i a córrer, en comptes de caminar pel jardí, corre. Volen com accedir a casa meva molt ràpid, perquè em costa molt posar barreres i a vegades els hi obro la porta per educació. Em diu, Marina, em fas el berenar? I li obro la porta i li foto un pa amb Nutella que es fot les botes. Què passa? Que aquesta gent és molt difícil de fer-la fora de casa. Llavors, heu de fer, cadascú de vosaltres, jo crec que ha de fer la reflexió de quina gent, quin tipus de veí tinc jo al meu jardí, al meu terreny, hi ha algú que hauria de fer fora, estic bé, potser m'agradaria inclús obrir-me més i deixar entrar algú que estic coneixent al porxo. Cada persona és un món. Però abans de tancar el vídeo anem a parlar del meu tipus de veí preferit, el veí bo. El veí bo, com podeu deduir després d'escoltar totes aquestes històries, és el veí que abans d'entrar a casa teva trucarà al timbre, et preguntarà, puc entrar? Entrarà a casa teva i inclús et donarà complits de com està... No, complits no. Això és un barbarisme. Et donarà complits de com està el jardí i t'ho dirà de veritat des del cor. Inclús si veu que se t'està podrint una tomaquera, doncs ficarà una mica d'insecticida. I ho faran no esperant res a canvi o no per controlar-te, sinó perquè de veritat vol veure el teu jardí bonic. I el més important de tot és que quan marxa aquest veí no veuràs el teu jardí més apagat, sinó que fins i tot el veuràs amb més vida. I al final la vida crec que és una mica això, fer-te el teu terreny com tu vols, fer-te casa teva, i no posar murs tampoc, compartir-la amb la gent que s'ho mereix i sobretot saber a quin veí la clau de cada terreny i saber que cadascú té els seus espais i que no tothom pot entrar a casa teva. El teu espai és teu i la teva energia és teva. I nada, chicos,
Gràcies per compartir aquest vermut amb mi, aquest vermut invisible, perquè són les 12 de la nit. Ens veiem al siguiente episodio de Vermouth with Marina. Bueno, això ha quedat fatal, crec. Adeu!